La situació de la Ribera comença a ser preocupant en quant a nivell de contagis. En els darrers 14 dies s'ha registrat la xifra de 269 nous contagis, el que puja ja la taxa per habitant a 208 per cada 100.000. Aquesta situació preocupa els edils, que es plantegen ja mesures per tal de posar fre a aquesta situació, que podria arribar a una saturació sanitària que en estos moments seria fatal per a hospitals com el de la Ribera. Alcira, Carlet i Guadassuar es troben al cap de la llista en contagis. Bueno, la situació respecte al tema dels contagis del Covid-19 en Alcira comença a tindre una curva ascendent, en el sentit de que pràcticament en els últims 15 dies ha hagut un augment del 40% de contagiats. Estem en aquests moments en una mitjana de 220 casos per cada 100.000 habitants, amb la qual ja s'aproximem, diguem, a la xifra que el Ministeri considera que hem de fer alguna actuació preventiva. A veure com se desenvolupa el tema de l'anunci de la nova alarma i del toque de queda que sembla que la Generalitat va establir i quines serien les mesures, diguem, preventives o mesures que van a canviar de tot allò que en aquests moments sabem i per a recordar-ho és obligatori. Maria Josep Ortega, alcaldessa de Carlet, altra de les localitats riberenques amb un índex més alt de positius, es troba molt preocupada davant la situació i demana molta precaució. Així cal tindre en compte que entren els positius dels usuaris de la residència La Llum i també els treballadors veïns del poble. Per tant, clar, aquestes dades es veuen incrementades per aquestes xifres, però que de tota manera són veïns del nostre poble. No obstant, des de l'Ajuntament de Carlet hem de tornar a repetir a la ciutadania que hem de doblar els nostres esforços ara més que mai. Venen èpoques en què ja no veig tant estar a l'aire lliure, per tant hem d'extremar les mesures de seguretat i, per descomptat, evitar el màxim possible les trobades socials. I quan ho fem, que siguin les màximes garanties. És el que ens diuen des de Salut Pública, els casos estan augmentant en tota la comarca i ara més que mai tenim una responsabilitat individual per salvar la vida de les persones que més estimem, dels nostres companys de treball i de la gent que ens envolta. Tota la població es troba ara a l'espera de saber quines seran les mesures col·lectives que el govern valencià oficialitzarà en les pròximes hores.